30 anys celebra la Coral Harmonia de Valldoreix. 30 anys de concerts, de cantants i, com no podia ser d'una altra manera, de música. Un aniversari que mereix, evidentment, una celebració i la millor manera de fer-ho és pujant sobre l'escenari. Els cantaires han actuat a la Nau de Cultura de Valldoreix i han aconseguit congregar una gran assistència de públic. S'han esgotat les 175 localitats amb què comptava la sala i els integrants de la coral han interpretat La vídua alegre, escrita l'any 1905 pel compositor austro-hongarès Franz Liszt. Aquestes són les veus dels 40 cantaires i dels solistes de la coral, Miqui Mori, Marc Canturri, Trini Escriuela, Ferran Sortino i Josep Jarque, que han estat acompanyats al piano per Josep Buforn. Al capdavant del concert hi ha estat el director de la coral, Albert Santiago. Un concert i una posada en escena que es repetiran a Sant Cugat. Després de la bona acceptació d'aquest concert a la Nau de Cultura, la Coral L'Harmonia presentarà aquest mateix repertori el diumenge 10 de juliol a les 7 de la tarda a l'Aula Magna de l'Escola de Música Victòria dels Àngels.